La tarda de divendres 20 d'abril es van encetar els actes de celebració del Sant Jordi d'enguany a la pista del poliesportiu municipal amb la tradicional festa del Casal de la Gent Gran de la Palma, on hi podien participar tots els associats de l'entitat, a més de totes les persones majors de 60 anys que hi volguessin assistir. Els socis tenien l'entrada gratuïta i els no socis van haver de pagar la quantitat de 10 euros. Enguany hi van assistir un total de 112 persones que van poder berenar i brindar amb cava, a més de rebre la tradicional rosa a les dones i el llibre com a obsequi tots els homes. L'acte va comptar amb l'actuació del cantant Sam i va concloure amb un ball davant l'escenari. Usted es mi esperanza, mi única esperanza, comprenda de una vez. Por vencer el miedo de besarla a usted. Usted me desespera, me mata, me enloquece, y hasta la vida tiene por vencer el miedo de besarla a usted.